La Universitat d'Alacant va néixer gràcies a la voluntat i aportació de la societat alacantina. Procedent del seu Centre d'Estudis Universitaris, amb uns orígens històrics en la Universitat Pontifícia d'Oriola. És la Universitat d'Alacant, una universitat del segle XXI, que aposta amb decisió per valors com la internacionalització, la sostenibilitat, l'emprenedoria i la igualtat. Una universitat accessible, saludable, multilingüe i capdavantera en la utilització i desenvolupament de les noves tecnologies. Amb un campus dotat d'extraordinàries instal·lacions i edificis singulars, en el qual els estudiants reben una educació integral i de qualitat. En són la prova els nostres egressats i egressades, autèntics ambaixadors i estendards dels nostres valors, amb els quals contribueixen a millorar la societat en què vivim. Trabajo en Glen Biotech, la primera spin-off de la Universidad de Alicante, y me dedico a la biotecnología agraria. Soy abogado en mi propio despacho y soy fundador de la primera cooperativa jurídica que hay en España, que se llama Cojurídica. Trabajo en Iristrace. Es una empresa que tuvimos la oportunidad de fundar en Ámsterdam, Holanda, en el entorno de la Mejor Aceleradora Europa 2014. Soy la responsable de comunicación de IFA, que es la institución ferial de Alicante, el recinto ferial. Són més de 100.000 els antics alumnes que han compartit, durant uns anys fonamentals per a la seva formació, innombrables vivències i un quadre docent que els ha transmès els coneixements necessaris per a assolir les seues metes. Molts d'ells han arribat a ocupar llocs de gran rellevància i responsabilitat. I amb la intenció que aquest vincle no es perda, naix Alumni UA, perquè volem continuar al teu costat i oferir-te els avantatges i els serveis següents. Formar part de la borsa d'ocupació, ajudar-te en la inserció laboral i emprenedoria, que accedisques en condicions especials a les instal·lacions esportives, culturals i cursos d'idiomes, entre altres. A més, si vols aportar la teua experiència a altres antics alumnes, podràs fer-te assessor o assessora. I si resideixes a l'estranger i vols compartir les teues experiències amb els egressats que ho necessiten, fes-te ambaixador o ambaixadora. Tota aquesta informació la podràs trobar en el portal Alumni UA. Perquè només tu eres l'autèntic protagonista d'aquest projecte.